Hola, molt bon dia a tots els amics, com sempre, Facebook, Twitter, redes socials diverses, YouTube, etc. Un dia més nos toca un capítol de lliçons per a distingir el valencià del català, lliçons de llengua valenciana. Este és el capítol ja que fa 37, ja anem per 37 capítols, el 37è. I dir-vos que avui estem a 14 de març, falta un dia per a la planta oficial de les falles, ara hem entrat en la setmana fallera i un xicotet comentari de les falles. La veritat és que a mi la festa fallera m'agrada sobretot per l'entusiasme de la gent, per aquest ambient que s'origina en la plaça de l'Ajuntament de Ciutat de València a l'entorn de la mascletà, la cerveseta, el solet, els amics, els familiars que ens trobem quan anem a aquestes mascletades i disfrutem, i també per la nit de la cremà, sobretot la cremà de la falla, ixe rogle a l'entorn del foc que calfa i que nos diu que la primavera pues, ja està així, no? Sant Josep, la nit de Sant Josep és d'alguna manera el cap de la primavera de cada any i és molt bonic celebrar la millor estació de l'any, la primavera. El que ja no m'agrada tant de les falles és l'excessiu soroll o violència dels masclets que moltes voltes causen desgràcies i altres voltes també causen malestar en la població. Bueno, les falles són aixina, se disparen masclets i coets per els carrers d'una manera un poc indiscriminada i moltes voltes la gent pateix aquesta sèrie d'actes que no són massa agradables per a la gent. L'ingeni i la gràcia de les falles en aquests versos que solen tractar sempre de temes actuals és molt bonico i, en definitiva, donar la benvinguda a les falles del 2019. Anem a començar avui este capítol número 37, el 33è de lliçons per a distingir el valencià del català, en 3 parauletes, com sempre, i anem a començar. La primera és encendre o moure alguna cosa. Donar força, encendre, moure. Els catalans tenen una paraula que no sé si se l'han inventat, però diuen engegar. Això no ho hem dit mai els valencians, d'acord? Nosaltres sempre hem dit encendre o moure, per tant, engegar no és valencià. Ara una altra parauleta, testic. Els catalanistes catalans i tots els que estan fent utilitzar este dialecte català en les escoles des de fa 36 anys confonen el testic en el testimoni. El testimoni és el que dona el testic o el que dona qualsevol persona per a provar qualsevol cosa. Però el testic és el que en castellà se diu testigo i és una paraula correcta que se deu d'utilitzar per a no confondre en testimoni, perquè un testic dona un testimoni d'això. Per als catalans i catalanistes, i tots els que ensenyen a les escoles actualment valencianes el dialecte català, ells dirien un testimoni dona un testimoni. Com? Això és una reiteració il·lògica. Com un testimoni dona un testimoni? No, és un testic dona un testimoni. Però testic és la paraula correcta per a testigo i no testimoni. D'acord? No n'hi ha que confondre aquestes dues coses. Els testics de Jehovà, no els testimonis de Jehovà. D'acord? Els testics. Testic és paraula correcta i no testimoni per a dir testic. Testimoni és paraula correcta per a testimonio, per a testimoni, però no per a testic. D'acord? I ara un verb. El verb nàixer. En valencià és anar
Nàixer. Els catalanistes i catalans i tots els que ensenyen a les escoles des de fa 36 anys el dialecte català diuen néixer. Neix en compte de naix. En valencià és en A. Nàixer. D'acord? Bueno, ara el repasset, com sempre. Encendre o moure o ficar en marxa alguna cosa. Encendre, moure, ficar en marxa, donar força. No he pogut ficar totes les paraules perquè no me cabien. Engegar és el que no hem de dir perquè això és català. D'acord? I és un verb que no sé si se l'han inventat o existeix en català, però no cal dir-lo, d'acord? Testic, com ja hem dit, la paraula correcta. Testic per a dir testimoni, no. Testic per a dir testigo. Un testic dona un testimoni, no un testimoni dona un altre testimoni. D'acord? Testic per a testigo, que els catalanistes o catalans diuen testimoni al testic. No, testics de Jehovà, no testimonis de Jehovà. D'acord? I la última, nàixer en A, nàixer i no néixer. D'acord? Aquestes tres han sigut les parauletes d'avui. Vos desitge que passeu molt bones festes falleres i que vos en recordeu també que les festes falleres se fan en honor a Sant Josep, que pareix ser que tot se fa en honor a ell però ningú se'n recorda d'ell, perquè les festes falleres són molt feministes, molt abans de que existira el moviment feminista. La fallera major s'emporta tot el protagonisme, les falleres d'honor, de l'acord d'honor, i la senyora Maria, Maria la senyora, coneguda en aquestes terres com a Mare de Déu, pues també s'emporta tot el protagonisme el dia de l'ofrena. Però a Sant Josep ningú se'n recorda. Manco mal que li fan una missa el dia de Sant Josep i acudix la fallera major, perquè si no Sant Josep quedaria completament enfosquit en esta festa que és en honor a Sant Josep, al tutor de Jesús que tingué per esposa a Maria i que conformaren en companyia de Jesús la Sagrada Família. Pues dit això, estimats amics, que passeu molt bones festes falleres, que disfruteu, però recordeu, estem en Quaresma. Per tant, n'hi haurà que saber compaginar un poquet eixe retir espiritual i eixe comediment que tenim que tindre per estar en Quaresma en les festes falleres. És difícil, la veritat és que és difícil, però ho intentarem. Moltes gràcies a tots i fins al capítol 38 de Lliçons per a distingir el valencià del català, Lliçons de llengua valenciana. Recordeu, com sempre, en el YouTube, Josep Lluís Ferri Jaguar, tenim tots els vídeos i en llista de reproducció l'1 i el 3, que són els que falten en la llista general de vídeos. D'acord? Pues res més, animar-vos a que compartiu este vídeo perquè jo crec que és interessant saber distingir entre valencià i català i comenteu-lo amb els amics, etc., que existeix esta sèrie de capítols de lliçons per distingir el valencià del català, a veure si podem créixer en visualitzacions. Moltes gràcies, adeu.